Chartolins, hermandemans, genencs, benvinguts aquí a Cervera. I vostès diran, i este que parla qui és? Pues bueno, jo sóc un amic d'una de les xiques cerverina que ve a ballar a la Jana i és amiga de tots els genencs, de los cerverins, de los hermandemans i de los chartolins. Ramona, crec que gràcies a tu avui estem tots aquí. Moltes gràcies. Ja me va contratar a la trobada de danses de la Jana. Me va dir, Pedro, tu presentes, sí o no? Veus? Bueno, fetes aquestes aclaracions, anem a començar. Jo els asseguro que esta tarda van a disfrutar de música, ball, tradició, bates boniques, puntilles, van a disfrutar de tot. Comencem, com no va ser per menys, pel grup de danses de Sant Mateu. Si m'ho permeten, la nostra capital del Maestrat, no? Olé, he quedat bé, eh? Bueno, el grup de danses de Sant Mateu és un grup d'amics de totes les edats que des de fa ja uns quants anys es reuneixen cada 15 dies amb l'excusa d'assajar els balls típics del seu poble i, com no, d'altres pobles. Així, a més de fer comarca, passen una bona estona, disfruten, xerren, fan música, ballen, per supost, s'ho passen bé. No tenen temor de fer-ho millor ni pitjor, són valents. El que realment els importa és el que he dit, xalar i al mateix temps preservar i mantenir el seu ball, ja que forma part del patrimoni de Sant Mateu, la seva història i la seva tradició. Els agrada, com no, participar en boreos, aprendre, conèixer gent, que és el que faran avui, conèixer gent i balls d'altres pobles i participar en activitats relacionades amb la música tradicional. Han actuat en molts de pobles, com són Ballestar, Salsadella, Tiris, Xer, Cervera, i a principi d'aquest curs participen en la espectacular primera trobada de danses celebrada a Xer. Un fort aplaudiment per l'organització de la primera trobada de danses del Maestrat. I, clar, avui, com no, no podíem faltar aquí a Cervera. A tot això, hem d'agrair la participació de la rondalla de Sant Mateu. Aquí els tenim. Gràcies als seus cantadors i cantadores, guitarres, bandúries, fan possible donar vida als balls, entre altres, els següents, que, com no pot ser i diu una altra forma, música i tradició sempre van juntes. A esta vesprada, el grup de danses de Sant Mateu ens interpretaran, en primer lloc, i com no podia ser per menys, el seu espectacular i bonic ball pla de Sant Mateu. En segon lloc, també, un molt llamatiu ball perdut de Castelló. I per finalitzar, i conforme diuen el grup que toca jo, a les camarades de Vinaròs, un dels balls més antics de la nostra província, el Fandango de Sant Mateu. En tots vostès, el grup de danses de Sant Mateu. Thank you.
Thank you.
gràcies, deixa't Mateu, qui com no, un fort aplaudiment a la part musical i als cantons i cantadores. Enhorabona, moltes felicitats i endavant amb la música tradicional i les tradicions del poble.